part de que disfruteu, que ja ho han dit molt bé la Susila i el Jordi quan han intervingut, o quan ho ha dit també el Xavier, us he de dir que també tingueu aquesta mentalitat d'una ambició sana, perquè aquí veniu a jugar, veniu a aprendre una sèrie de valors, hi ha 14 regles que les heu de seguir, però sobretot també vés a saber si d'aquí de vosaltres el dia de demà surt un gran jugador o una gran jugadora, i que pot acabar jugant, per exemple, a un gran club com és el Barça, no? Per què no? Heu de tenir aquesta mentalitat, que també era una mentalitat del Johan, tenir aquesta ambició sana, aquesta mentalitat guanyadora, aquesta aspiració a aconseguir el màxim de vosaltres mateixos. En fi, visca el Johan sempre. Gràcies. Moltes gràcies, president. Mira, ara m'has fet pensar...